Hi ha qui diu que la bretxa salarial no existeix. Que el sostre de vidre és un mite. O que homes i dones comparteixen el treball domèstic. A l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra de Comerç de Barcelona creem indicadors que mesuren la desigualtat de gènere i proposem mesures per combatre-la. Observatori Dona, Empresa i Economia. Mesurem la societat per transformar-la.